senyor alcalde de Cabó, doctora Mesi Marquès, representant del senyor arquebisbe, president del Consell Comarcal, senyor rector, autoritats, familiars, neboda i altres familiars del pare Cebrià, membres de l'Associació d'Amics de la Vall de Caboet, senyores i senyors, amics tots. Em plau participar en aquest acte d'homenatge a un monjo insigne de la meva comunitat de Montserrat. I és en nom de tota la comunitat que vull agrair la iniciativa dels promotors del monument que inaugurem i a tots els que hi han col·laborat, per començant per l'Ajuntament, així com per l'autor d'aquest monument. La formació sòlida que va rebre el pare Cebrià, que ha estat aquí recordada, el seu treball investigador i els seus escrits científics o de divulgació el constituïren en una autoritat internacional en el camp de la història, particularment de la història medieval, i també, d'una manera més precisa, en l'àmbit del corrent espiritual anomenat devoció moderna, de la qual era un dels millors especialistes mundials. Se sentia profundament arrelat a Montserrat, però se li va demanar que passés cada any temporades llargues a la casa que la nostra comunitat té a Andorra, i així ho va fer gairebé una quarantena d'anys. Estimar aquest país, Andorra, jo diria que com una andorrà de naixença. En coneixia bé la història, les institucions i tot el contingut dels pareatges. Andorra, com s'ha recordat, va ser objecte d'alguns dels seus estudis importants. Aquesta estada al país pirenenc el va portar a servir també la diòcesi d'Urgell, que era la seva església mare, sobretot des de la seva condició d'historiador. Tant des de Montserrat com des d'Andorra, sempre se sentia molt vinculat a aquesta vall de Caboet, que estimava entranyablement, així com les seves arrels urgellenques i la seva família. Podríem dir que va ser l'arrelament sòlid en aquesta vall tan particular que li va possibilitar d'obrir els seus horitzons, com aquesta vall s'obre, tant a nivell espiritual, intel·lectual com científic. És que qui està ben arrelat a una terra, però té una mentalitat oberta, sap entendre els altres pobles i les altres cultures. Els tres darrers anys de la seva vida els passà fonamentalment a Montserrat i els va viure amb esperança i amb serenor. Sabia prendre's la seva vida i tots els esdeveniments amb aquella perspectiva de valorar i de relativitzar alhora les coses que són pròpies de l'historiador, aquesta relativització. Tenia una espiritualitat sòlida, arrelada en la seva família, que era alhora profunda i lliure. Un dels mestres que més valorava era l'abat Marcet. Els que hem conegut el pare Cebrià, podem dir que era també, a més d'un científic, un home d'una gran fe i que procurava viure sempre amb serenor i amb esperança, confiant en Déu. Tot i la seva discreció, transparentava aquesta fe i aquesta confiança en tots els àmbits en què es movia. Ens hem de felicitar per la personalitat del pare Cebrià i és just que perpetuem la seva memòria també amb aquest monument. Tot i que potser ell s'ho miraria amb aquell somriure que el caracteritzava i ens diria que no n'hi ha per tant, que simplement va fer el que havia de fer. En canvi, jo crec que sí que n'hi ha per tant, que sí que hi ha motius per recordar-lo i per sentir-nos estimulats, cadascú en les seves tasques, a actuar amb responsabilitat i a estimar la feina ben feta. Moltes gràcies. I abans d'acabar,
el Padre Abad ens farà la benedicció d'aquest monument. Us lloem, Senyor, sense parar, perquè tot ho ordeneu admirablement. Equilibreu amb prudència els treballs i cafès dels homes i els concediu el lleure apropiat amb el goig del descans i els honestos esvergiments. Implorem, doncs, la vostra clemència perquè aquest monument, convenientment preparat i disposat per honorar el pare Cebrià Baralt, ens serveixi per assegurar la salut de l'ànima i del cos, compleixi el seu objectiu i perquè tots els que vinguin aquí en surtin enriquits en la seva relació fraterna us lloïn degudament en santa alegria. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que Déu, que il·lumina els pensaments de tots els homes i dones i refà les forces del cos, guiï les nostres accions perquè l'alegria del cor i la unió de les nostres voluntats creixin cada dia més en nosaltres. Amén. Que Déu, a qui totes les coses beneeixen, us beneeixi en totes elles per Crist, perquè tot col·labori al vostre bé. Amén. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. I ara, amb vostre afecte i d'agraïment, anem a la Forcina, doncs, un ram de flors, que recordi que la vostra família ha sembrat flors i fruits. I allò ha deixat aquestes flors que ha posat de cara seva. Ja donem un com a record i homenatge a la família del Padre Cebrià Baralt. I també, naturalment, un petit detall, gravat, que si mal no recordo, és la còpia original del diari que va ser el Turgell. Que sigui un record d'aquesta manera. I ara tots a continuar la nostra celebració allà amb un pica-pica en caminant i patirant per allà dins, a la plaça. Els fulletons. I al sortir aquí, ara ho repartiran per família un fulletó record d'aquesta inauguració. Adéu-siau a tots i gràcies per haver-vos presentat. I per molts anys el puguem recordar. Després, quan estigui despeçat, fas una de prop del mus d'aquest moment.